vas veure i vas dir, vull fer això? Jo crec que he tingut la sort de conèixer el teatre des que vaig néixer, perquè els meus pares, tot i que no s'hi dediquen, són amants del teatre, els hi encanta. I tot el seu temps lliure tenen altres professions, però han fet teatre amateur de tota la vida, inclús els meus avis. De manera que ho he viscut des de sempre, però sí, i he pogut fer teatre des de sempre, però ja quan em vaig anar fent més gran dic, ostres, no sé si és el millor dels hobbies o és que realment m'agradaria dedicar-me a això. I vaig fer una aposta i de moment, a poc a poc, però vaig fer. La gent que em coneix de petita em diu que sí, que volia ser actriu. Jo una temporada pensava que volia estudiar filosofia i una altra temporada volia ser periodista, però es veu que tothom que parlo, pensava que era una nena, em diu que sí que volia ser actriu. I després m'ha portat una miqueta a la vida també. Després quan vaig començar a prendre classes i tot això, em vaig adonar que sí que m'agradava molt. Mira, des de petita he volgut ser 1000 coses, o sigui, vaig voler ser periodista quan veia la sèrie Periodistes, vaig voler ser advocada quan veia la sèrie d'Ally McBeal, vaig voler ser metge quan veia sèries d'hospitals, i llavors vaig dir, no home, no, si ho vull ser tot, el que vull ser és actriu. I llavors, sí, jo crec que ve una mica des de sempre, o sigui, vaig anar canviant molt, però m'adonava que anava canviant en relació a les coses que anava veient, i llavors vaig dir, ostres, una professió que en el fons pugui ser totes, és aquesta, i una mica sí. Va ser per això, jo crec. No tinc ningú a la meva família que fes teatre, vull dir, no era una cosa que jo m'amés a casa, com si diguéssim. Sí que és cert que els meus pares de petit em portaven a veure coses de teatre, però igual que museus i tot, vull dir, eren molt inquiets en aquest sentit. I recordo molt venir a Barcelona, perquè bueno, jo soc de Manlleu, d'un poble, i venir a Barcelona a veure coses i veure una obra de teatre i dir, uala, jo vull fer això. Saps? I sí, o sigui, res m'amac des de casa, res que m'haguessin ensenyat, sinó algo que no sé per què va brollar aquí dintre. Sí, no, em va sorgir de més gran, no sóc un nen vocacional. No, vaig començar als 22 o 23 jo a fer teatre. Vaig anar a la universitat i tot i no em va sortir gaire bé, llavors tenia el coquet de fer teatre i em vaig posar, però ja era... Potser el coquet el tenia de feia temps, però no m'havia atrevit mai. Però no sóc d'aquests que amb 8 anys ja volia actuar. Ella és que confia molt en el seu propi criteri. O sigui, quan pensa una cosa la pensa molt fortament i és bastant igual el que pensin de fora. Això no vol dir trepitjar l'altre, però sí que quan pensa alguna cosa confia molt en que això està ben pensat i això li dona seguretat. M'agradaria aprendre una mica d'això. A veure, també et diria en què no m'hi assemblo i així d'entrada no m'hi agradaria semblar-m'hi, considero que vas fer poca falta de tacte i a l'hora de dir les coses, no? És molt directe, vull dir, és el típic que fa un comentari i potser una persona et diu m'agrada, és una noia directa, i la persona al costat dirà home, però una mica de carinyo a l'hora de parlar. Crec que és un equilibri difícil de trobar i ella no sempre el troba. Sobretot parlant amb sa mare, a mi em sap greu a vegades, quan li he de cridar tan directament a la cara, penso, és sa mare. Però entenc també que els motius la portin a fer això quan està en bona fada. El personatge de l'escriptora, bé, a mi també m'agrada fer formació continuada, o sigui, sempre ara estava apuntada a l'Escola Oficial d'Idiomes d'anglès o m'apunto un curs de veu, o sigui, trobo que és molt important sempre anar-se reciclant. I aleshores la Lluïssa ho fa perquè va aprendre classes amb l'Andrea, doncs d'escriptura creativa. Aleshores s'està com reciclant sempre. En aquest sentit, sí. Després, jo no crec que fos tan curiosa com la Lluïssa que es fica dins la vida de l'Andrea, però una escriptora sí que ho fa. O sigui, jo he llegit moltes novel·les que conec, d'escriptores que conec que s'han ficat a la vida d'altres i sense avisar, o sigui que això és una cosa que es fa. I després aquesta finalitat com altruista que té la Lluïssa, perquè jo crec que sí que la té, sí, a mi m'agrada ajudar si puc. I tinc un valor molt l'ètic amb les persones. Trobo que respectant-se i jugant net es poden aconseguir resultats més bons i fas que la vida sigui més feliç i més alegre pels altres. I de la mare poc m'hi semblo, perquè
m'assemblo en el sentit que jo he estat enamorada i potser continuo estant enamorada, no? Però sobretot al començament, quan estàs enamorat d'aquesta manera tan boja, ho identifico perquè jo hi he passat. I després té un gran cor, això sí, m'agradaria tenir tant cor com el que té el personatge de la mare, perquè acceptar aquesta situació no és gens fàcil. I després trenca molt les regles, les bases realment ella, perquè accepta una situació que és molt poc convencional. I en aquest sentit sí que m'assemblo, perquè jo he estat sempre molt poc convencional. Vull dir, quan he dit que està molt rebel sempre, ara estic més atemperada, però sí. A mi, mira, la Pilar, que va amb cadira de rodes i que representa que ha tingut un accident i tot, vull dir, en realitat no ens assemblem gens en això, però sí que té un món interior, jo crec que és un personatge que transmet molt d'amor i que potser és una cosa que té un món emocional molt ric i que és una cosa que jo crec que també puc compartir amb ella. Sí que és cert que quan nosaltres fem els personatges també hi ha alguna cosa que no deixes de ser tu qui els fa, llavors jo crec que portes coses teves, per molt diferent que siguin de tu, però bueno, potser diria això. I llavors la Paula, que té un món així més alocado, potser l'ànima també és més ditxaratxera al moment, o té aquestes coses. Potser en això podríem assemblar-nos. Bé, diria que el Jairo, evidentment, tira molt de sentit de l'humor. Jo a vegades també, no sempre es pot, perquè a vegades no tens un gran dia, però procuro fer servir l'humor per superar els obstacles. Amb això m'hi podria semblar. I no m'hi assemblo, no soc gens mitòman, es diu? Sí, no? Mitòman. No soc gens mitòman. Per tant, la relació que té amb la idolatria cap a la seva figura em costaria a mi com a persona, perquè no tinc mites, em costa molt. Encara que m'agradi algú, l'admiro professionalment, però no arribo a la categoria de mitificar. Aquesta obra de teatre és una obra de teatre que no té cap tall, o sigui, totes les escenes són seguides, per dir-ho així, i tot ho heu de fer vosaltres els actors, des de l'escenari. Quan et van explicar que ho havies de fer així, com t'ho vas prendre? Et vas pensar que et sortiria tan bé com al final va sortir obra de teatre? Clar, el primer dia, tu a casa teva, fins al primer dia d'assaig, t'has llegit l'obra, vaig estudiar el text, abans d'arribar als assajos, i pensava, com ho farem tot això? Perquè venien imatges també una mica televisius de tall, recorda, no sé què, salta, torna. No sé com ho farem, saps? Inclús me'n recordo com en una de les meves imaginacions pensava potser hi haurà una càmera, tal com així, i es veurà gran la meva imatge darrere, pensava, com més un recurs que l'he vist alguna vegada en teatre, i pensava potser volen fer això, volen fer vídeos en directe, potser volen que jo posi icones, no sé, que tu sol fas de director a casa teva perquè en aquell moment estàs sol. I aleshores vam arribar i la Marianela Morena, que és la directora, va dir sí, youtuber i tot el que vulguis, però no hi haurà càmeres ni audiovisuals. O sigui, uau, comença el repte. I aleshores va ser quan vam mirar surts els vídeos, per exemple, això, anem a buscar una mica aquest estil youtuber, fer una barreja i fer-ho amb el cos, i amb la veu i amb l'actitud. Just la seva pregunta era si t'havia semblat un repte el fet de fer això. Sí, em fa molt de repte que no puc tallar. O sigui, no puc tallar l'escena i he de gestionar bé l'aire, perquè faig parrafades i aleshores tinc uns trucos en alguns moments en què paro per fer alguna broma i en realitat estic respirant també, mini trucos per ofegar-me pel camí perquè o durant l'obra hi ha aigua a la taula on mengem i vaig bevent una mica, perquè si no quedo sense veu. Molt bona idea. Sí. I bueno, però la vida també va bé. Sí, que està bé. Jo venia de fer una obra de teatre, que l'estic fent encara, que és una producció meva, que es diu Transbord. I faig una psiquiatra que quan parla amb el seu pacient passes a fer de la seva mare, de la seva millor amiga, i després torna a psiquiatre. Vull dir, amb un ximpum com aquí, amb un canvi d'actitud, perquè el que fem realment és un canvi d'actitud per entrar al personatge, canvi d'actitud, canvi de situació, i amb un ximpum entres. Jo venia entrenada perquè
estic fent també aquesta feina, o sigui, a la consulta del psiquiatre, quan me parla de la mare, d'una situació, ell em veu com si jo fos la seva mare i jo passo a ser la seva mare. Ell em veu com si jo fos la seva millor amiga i passo. O sigui, ja ho havia fet i havia quedat bé, suposava que també es podia fer aquí. Llavors, va suposar un repte per tu o que ja venies entrenada ja... Això no va ser un repte. Va ser un repte entendre'm en aquesta manera de treballar. O sigui, jo havia treballat creació i havia treballat text, però barrejar creació i text alhora, sense definir massa bé els límits d'una cosa o una altra, o què tenia més importància, o com s'utilitza una cosa per l'altra, això sí que va ser un repte. I potser la mirada dels personatges que tenia la directora no era ben bé la mirada que jo pensava que tenia, que havien de ser els personatges, m'hi he anat adaptant. Però sí que això, el concepte dels personatges, els valors que tenen els personatges, allò que expliquen, que penso que ha de passar al públic, no coincidia moltes vegades. I aleshores això sí que va ser un repte, haver de defensar un criteri diferent al que tu tens. La veritat és que quan ens van dir que fèiem aquesta obra no estava ni acabada d'escriure. O sigui, nosaltres ens van passar no recordo si eren 15 pàgines o així de l'obra, on tu ja podies intuir que hi havia uns canvis d'escena com de dues realitats, que era com, ostres, com farem això, saps? Però no teníem la informació de tota l'obra sencera. El que no sabíem és que no sortiríem de l'escenari, perquè aquesta funció, clar, entres al principi i no desapareixes gairebé. Vull dir que és una cosa que es va construint i és molt maco tota l'escena. Vull dir que no hi ha això, entrades i sortides o ara ens hem de preparar per una escena, sinó que els talls són com si d'una pel·li agafessis i fessis un tall així o enganxessis amb una altra cosa. I això com a actor és molt xulo de fer. Quan passes d'un personatge a l'altre i dius des d'aquí i ara estem en una altra realitat, és un repte també, perquè no tens temps de preparar-te, són salts mortals, saps? Jo crec que sí, a tots nosaltres, vull dir, al principi també era una cosa que per fer les transicions d'una realitat a l'altra ens preníem com un temps o pensàvem, bueno, doncs un codi, no? 3 segons en silenci i seguim, perquè el públic també ho vagi entenent i tot. I llavors ens vam adonar que aquestes transicions cada cop calien menys, que quan teníem les escenes agafades i tot això és com un canvi dràstic, saps? Que funcionava millor que gairebé preparar-ho o fer-ho més lent, saps? O servir-ho més així a l'espectador. És com, no, ells ja hi entraran directes com nosaltres, saps? No, però també ens era més fàcil perquè llavors ja tens la gimnàstica més feta, un cop estàs més entrenat. No, home, vam trobar que hi havia una dificultat que s'havia de trobar i l'havíem de trobar jugant i fent els actors, perquè això no ve escrit, no ve la fórmula feta. Estava escrit amb uns talls, que hi havia uns canvis de realitat, per tant, ho havia de fer actualment, però ni la directora sabia com, ni la Cristina ho havia escrit, ni nosaltres sabíem com es fa, perquè cada grup és diferent, tampoc sabíem com la Marianela, com la directora volia enfocar-ho. Per tant, hem treballat amb això perquè ara sembli fàcil i fluid, però ens hi vam passar moltes hores. Ja es veia la dificultat, però també crec que és la gràcia de l'obra. És el que la gent també aprecia, que fem aquests canvis naturals, aquests talls in situ, no? Que en teatre els pots veure en cine ni a pantalla. Què és el que més t'agrada a l'hora de representar aquesta obra de teatre? M'ha agradat perquè ha sigut nou per mi portar una mica l'espectador per la història, perquè fins ara els papers que havia tingut havien sigut sempre més petits i sempre col·laborava a que la història tirés endavant, però mai l'havia capitanejat la història. I era un repte molt gran, estava molt nerviosa, però ostres, m'ha donat també una seguretat de vinga, va, també pots explicar aquesta història. Bé, que tots la defensem molt, o sigui que els actors a escena l'estem defensant a mort i no sempre et trobes en aquesta situació. O hi ha gent que és molt narcisista, molt egocèntrica, que només mira per ell mateix,
o gent que relaxa massa, que no li interessa, o sigui, que tenen interessos diferents a l'hora d'estar damunt de l'escenari. I aquí la defensem tots molt, i això és molt bonic. O, si una vegada un se despista, estem molt tots perquè allò surti, i això és bonic. M'ha agradat molt, és que m'agrada molt el personatge de la Pilar perquè com que no parla, era un personatge que escrit gairebé no hi havia res, o sigui, només hi havia un parell de reaccions en algun moment, però que era molt misteriós perquè dius, ostres, hem de construir tot el seu món i tot el que fa i tot el que li passa perquè no t'ho diu enlloc gairebé. I llavors això era un repte gran, però alhora m'ha encantat perquè de cop disparaves i feies coses que no t'esperes que poguessin passar, no? I ens deixàvem sorprendre, la directora deixava molt espai i molt a tirar-nos a la piscina i intentar fer coses. També fer-ho en petit, perquè tampoc pots tapar les rèpliques dels altres, perquè de cop està passant una escena, però dius, a mi també em passen coses aquí. I ha sigut molt bonic, perquè una de les feines de l'actor també, vull dir, a part de les rèpliques que tu tens, tu parles amb tot el cos tota l'estona i t'expresses i l'escolta és superimportant. I llavors permetre treballar tot això en petit ha sigut superxulo. Jo estic superfeliç d'haver fet aquesta funció i de fer-la, vull dir, m'ho passo molt bé, però clar, és com tota l'estona, encara que no diguis res, estan passant coses, saps? I, estan pensant coses, estan sentint coses i és com aprofitar les frases dels altres, les coses que els hi passen als altres per enriquir aquest micromón, saps? Maco conèixer aquestes tres noies. Mireu! Jo també dic que És igual, no hi havia. és nuestro boy. Algun llibre ha influït a l'hora de crear el personatge per dir-s'hi tot el teu? No, en aquest sentit no. Sí, m'ha influït a l'hora de, per exemple, en els moments en què parlo de Martin Carroll i explicava amb molt d'entusiasme aquest llibre. Sí que de vegades, quan assajava, pensava en llibres que a mi m'haguessin despertat molt d'entusiasme per recordar la sensació que s'ha quan li recomanava el llibre. És que te l'has de llegir, saps? O hi ha un moment que l'Adrià li diu a su germà, te lo tienes que leer, que te va a encantar, no? Doncs jo de vegades pensava en alguns llibres d'aquests que tens intentes passar alguna amistat o mare o pare, que m'hi havia que se llegeixi i dic que està molt bé, t'ho juro, saps? Això deixa'm en sense. Sí, no? De dir, però que no t'ho dic per dir, aquest t'agradarà. I una mica intentava recordar llibres que m'haguessin agradat per poder traspassar-los. M'he llegit algun llibre de la Carmen Posadas, perquè pensava que l'escriptora, també suposo que venia influenciada perquè la directora és uruguaia i la Carmen Posadas és uruguaia també, però el personatge de l'escriptora pensava que era una dona que li agradava molt això de la vida social i de guanyar un premi i de tenir un reconeixement social. I al mateix temps no deixar de ser senyora, però ser moderna i també trencar bases i tal. I pensava que la Carmen Posadas podia ser com un referent. I me vaig estar llegint un llibre d'ella que és Pare de Rasputin, del personatge de Rasputin a la Rússia zarista. I et va servir per... Sí, i després vaig estar fuejant coses de la Carmen Posadas, sí. I després també una altra escriptora que també m'hi he fixat molt i que la conec personalment perquè he fet un monòleg que va escriure ella, és Elvira Lindo, que també surt. Però no perquè el meu personatge sigui com ella, sinó perquè al meu personatge li agradaria ser com elles, o sigui, ser mediàtica. Sí, tenir un reconeixement social i ser mediàtica. I aleshores, de l'Elvira Lindo sí m'ho he llegit absolutament tot el que ha escrit. Aquesta obra no, vam mirar coses d'audiovisual, vaig mirar un documental de Netflix que es diu My Beautiful Broken Brain, d'una tia que havia tingut un ictus i que es grava durant tot això. He mirat més coses de pel·lis més que de llibres, en aquest cas. Però és molt xulo, vull dir, inspirar-se en coses diferents també, a vegades músiques, saps? I llibres a vegades també, però en aquest cas no. Sap greu, hòstia!
La muntanya màgica de Thomas Mann. No, és broma. Ara jo no trobo... T'imagino? El Kama Sutra. No. Està entrant en personatge. Ai, quina fluixera. Torna-m'ho a preguntar, perdó. Tenim un petit tall aquí. No. Si m'he basat en algun llibre o alguna idea literària. No.